A la novel·la clàssica, el doctor Jekyll bevia una poció que el transformava en el malèfic senyor Hyde. El nostre protagonista ha fet de la música electrònica el seu brebatge que desencadena la seva metamorfosi. Un home amb dos cares. De dilluns a divendres és Pep Lluís Ribas, el farmacèutic del poble. Hola, Pep. Hola, què tal, Nico? Com va? Tot bé, tot bé. Però el cap de setmana canvia la bata blanca per una més lluent. Guapa, aquesta, eh? És DJ Pharma, un show en formentarenc convertit en icona de la festa més popular de l'illa, la Flower Power. Avui no sortirem de Formentera. Pep, com l'anomenen a casa, o DJ Pharma, com és conegut al poble, va néixer aquí, a Sant Francesc. Treballa aquí, al poble veí de Sant Ferran de Sarroques, i aquí ha decidit fer carrera de dia i de nit. Què haurà trobat a la més petita de les Pitiusses que la fa tan gran? Bon dia, Pep. Hola, bon dia, Jordi. Com estàs? Com estàs? Molt bé. Molt bé. 10 del matí, així comença la rutina ja, no? Comencem la rutina aquí. Bueno, i avui què? Avui s'espera un dia un poc intens. Passarem bé, i no? A mi m'han dit que amb tu m'ho passaré bomba, així que... Normalment la gent s'ho passa bomba. Doncs pues ho passarem bé. Anem a obrir la farmàcia. Per favor. Josep Lluís Ribas és DJ Pharma, un formenterenc que va estudiar farmàcia a Barcelona, però s'instal·la de nou a l'illa per construir el seu alter ego, un showman als plats de punxar. Als 15 anys, cofunda Ràdio Illa Formentera i, a més de DJ, és locutor. Als locals de l'illa perfila un estil marcat per Donna Summer o Boney M., els vinils que la seva germana escoltava a casa. La seva fama ha traspassat les fronteres de la petita illa. És l'atractiu de la festa Flower Power, la més multitudinària i volguda per als formenterencs. Aquest DJ trenca estereotips, fa un pas més enllà de la cabina i assalta la pista de ball. Deixen de costat els prejudicis, perquè avui movem els plats per prescripció mèdica i amb una bona dosi de purpurina. Coneixem millor en DJ Pharma. Bé, et veig que et poses ja l'uniforme de treball, no? Sí, ara aquest és el meu uniforme de treball, de la farmàcia. I Pep Lluís, com que vas estudiar farmàcia? Algú vocacional o com va ser això? Sincerament, perquè m'agradava molt la biologia i la química, de fet, el primer que vaig escollir va ser veterinari. Jo tinc animals a casa, tinc gats i això, però realment m'agrada més tractar amb la gent que no amb els animals. I on et vas llicenciar, Pep? Jo a la Universitat de Barcelona. A Barcelona. Sí. Suposo que tindries opció de treballar també a Barcelona, no? El tema de ciutat el veia com una mica complicat. I al final, si l'illa de Formentera tira molt... una persona molt familiar i separar-me així de cop de la meva família em costava. Bé, aquí veig que està rodejat de medicaments i són les ferramentes ben diferents, m'imagino, a les que es fa servir el cap de setmana, no? Sí, cada setmana normalment és més tècnica. Plats, mescladors, amplificadors, i és perquè també em dedico a fer de DJ. DJ Pharma, no? Sí. Com es riu. Què t'agrada la teva feina, eh? Tant aquesta com l'altra, sí, imagino. Sí, les dues. Trobes un equilibri entre el farmacèutic i el DJ? Sí, perquè és que abans de ser farmacèutic havia actuat des de molt petit, de cara al públic, i és una cosa que em transmet molta energia positiva cap allà. És l'alter ego, no? De, sí, d'en Pep Lluís. Exactament. Saben artística, la duc una mica des de casa i... Uh-huh.
Després, si veniu a casa, ja ho veureu. Avui et cansaràs tu de mi, crec jo, eh? Sí, no. Després anirem a casa, però de moment he d'obrir la farmàcia. Per favor. I començarem a fer la jornada de feina. Sant Ferrà de Ses Roques és un petit nucli urbà enmig de Formentera. Difícil és trobar gent al carrer, però tothom coneix a tothom. A l'estiu, entre l'anada i tornada dels veïns, la farmàcia s'omple sobretot de turistes, alguns d'ells atrets per l'atractiu de DJ Pharma o les festes més locals. Hola, Pep. Hola, què tal, Nico? Com tot va? Tot bé. Me das unas aspirinas y algo para la tos. Tos seca, más de catarro. Catarro. Unas aspirinas clásicas y un jarabe de un extracto de hiedra. Está bueno. Tiene buen sabor. Tiene buen sabor. Y aparte es expectorante, mucolítico y te va a ayudar a expectorar bien. Perfecto. Justo bien para esta noche. Sí, esto sí. Esto para mañana, sobre muy todo. Bien. ¿Lo tienes todo listo ya o qué? Todo listo. Aquesta nit és una de les nits més esperades de l'any, quasi, no?, aquí a Formentera. Formentera crea un ambient diferent, hi ha molts de turistes i a part de platja i sol, també de tant en quant la gent vol un poquet de marxa, no? De vaixell. Anireu aquesta nit? No em perdo una, jo. Si es pot, les flowers, ja que anar. Què fa millor en Pep? Despatxar aquí a la farmàcia o darrere els plats? Bueno, és molt professional la farmàcia i es solta perfectament en l'escenari, així que jo diria que està ahí nivelat. Marques molt la diferència entre el Pep Lluís farmacèutic i DJ Pharma? Sí, de moment el vestiment és completament diferent. Sí que és veritat que la gent em coneix les dues facetes, però crec que també ho tenen clar. De fet, crec que confien en jo com a farmacèutic. Hi ha alguna cosa de DJ Pharma a Pep Lluís, el farmacèutic? Sí, que intent ser molt amable amb la gent, molt afable, intent que la gent es trobi a gust. I creus que a més d'un li vindria millor que el recetessin una sessió de DJ Pharma? Si el metge decideix que està un medicament, el metge és que ho decideix, però sí que a vegades, igual una mica de felicitat en la vida i una mica de música... Sempre va bé, no? Sempre va bé. Pep, et veig molt ben acompanyat, a la farmàcia. És la meva companya de farmacèutica, la filla d'en Pep, titulada de la farmàcia. Marina, quants anys fa que en Pep Lluís està amb altres aquí a la farmàcia? Fa més de 20 i pico d'anys que està a la farmàcia. Ton pare em va demanar si jo volia treballar quan jo estava estudiant aquí estava estudiant farmàcia i jo vaig estar molt content que m'ho digués, vaig dir que sí i res, amb la Marina som com si fóssim de sa família. I Marina, ara que no encenen Pep Lluís, digue'm. Alguna anècdota que es pugui contar a sa tele? Quan acaben d'atendre, se'l queden mirant i... Perdona, ets tu el de DJ? DJ Pharma. Sí, aquesta, jo, a vegades que t'estàs atenent algú i també el veuen allí aparèixer, fan... I veus que comencen a fer tocs i dius, sí, és ell. El de la Flower, no? Exacte. Bon dia. Bon dia, què tal? Què em podria comentar d'en Pep Lluís o d'en DJ Pharma? Desconocíamos totalmente de que tuvieras influencia de música y de eso. ¿Farmacéutico? DJ? Esto como que suena un poco raro, ¿no? Son dos personas completamente diferentes. En la farmacia està treballant i és una mica més seriós. Com a DJ és completament diferent, però és el número 1, és l'ànima de la festa. Baila mucho. Se mueve y no se para. Toda la noche. Allá donde va, triunfa. Se hace tu trajito, su traje con flores. La imatge de DJ Pharma no és la d'un DJ tal com estem acostumats a veure a les cabines d'Eivissa i Formentera. És DJ i showman. La seva metamorfosi inclou una bona dosis de maquillatge, poca perruqueria i una indumentària. Quan més cridanera, millor. Enguany, el seu amic Mateo, propietari d'aquesta tenda, li ha dissenyat una ben vistosa. Molt bones. Hola, què tal? Bien, gracias. ¿Tú? Mateo, encantado. M'has portat al taller de disseny del teu amic, del Mateo. Amic i el meu veí. Estic expectant per veure la sorpresa d'aquesta nit. Sempre cada any em sorprèn a mi, perquè ella ho dissenya i enguany realment ja s'ha tirat
Alfons? Ella che mi ispira a me quello che hago. Allora, questo anno ho creato questo vestito per él, un chaleco. Quina meraviglia, ascolta. Con led. Per completare il vestito, che è una zapata con questa. Home, important, important. La parte un poquito más elegante, porque necesita también de... Lo veo, lo veo, yo lo veo, lo veo, Yo no lo sé aún, hasta que me lo ponga todo y salga a escena. ¿Cuántos LEDs has fet servir para que... 300-400 LEDs son, es un hilo único que va todo de vuelta y se engancha con una batería atrás, un mando, para decidir la luz y la velocidad de la luz, del LED. Esperem que no plogui aquesta nit, no? No, perquè no, espero que no, si no m'electrocuto. Si no et veig malament. Vaig a provar-ho i tu et quedes amb en Mateo i parles amb ell. Perfecte. Vinga, que vagi bé. Vaya trabajazo que tiene esto, ¿no, Mateo? Sí, es larguísimo. Y normalmente son 2-3 meses, porque antes tenemos que llevar la medida para él. Es siempre muy temática, un poquito hippie, pero... con el tema de la música, que él baila mucho, tiene un baile todo suyo particular, por eso intentamos concentrar su él todo lo que es el momento más fuerte del exacto. Principio de la fiesta, exacto. El momento caliente propio, ¿no? Carai, tu! Sembla un astronauta. Això anava a dir, sembles un astronauta, però con classe, eh? Un astronauta o con classe, tu. Mira, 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 mira. Escolta, això és increïble, Pep. No, jo és que em vaig increïble, jo m'imagino que la gent, quan veurà tot el performance... Un flower power en tota regla, esto, eh, Mateo? Ahora va cambiando, mira. Estic espantat. Home, no és molt habitual veure un DJ amb una indumentària tan cridanera, no?, en aquest sentit. És algú que tu t'identifica, això, o què? Sí, totalment. I com que Mateo sap que jo m'ho pos, pues venga. Ho produeix. Ell ha encantat. Dos locos. Sí, sí, exacte. Els dos estan una mica pirats i així... Fem una locura mixta, però que entra molt dins tota l'estructura de la festa. ¿Y cuál ha sido el traje más raro que le has fabricado aquí a nuestro amigo Farma? Este. ¿Este? Esto es el más... Loco, las alas del año pasado también también era un poco... seria súper bien. Vas unas alas tipo Victoria's Secret sense ser una model carai, internacional. Quina bomba, no? Quin pelotazo. Sí. Estava preguntant si aguantarà el ritme sí, del sí, DJ Farma. Sí, esteu ritme. Sí, sí, l'aguantarà, l'aguantarà. Aviam, està bastant rígid. Bueno, DJ Farma és un DJ que dona un pas més enllà i no només punxa, sinó també fas espectacle. Et consideres, en certa manera, showman? Sí, sí, completament. Fer una mica de show, punxar, que la música sigui el més agradable possible per la gent, però que també que visualment tinguin algú nou. My love has got no money, he's got his strong beliefs. My love has got no power, he's got his strong beliefs. És coneguda ja pràcticament a nivell mundial, i no és broma. No ho sé, tenim gent de molts llocs del món, això és veritat. És veritat, sí, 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 i tant. Arribam a juntar 4.000 persones. I com reacciona un públic que et veu, que veu a DJ Farma per primera vegada i et veu així vestit? Reaccionen positivament. Bé, alguns ponen cara d'espantats. La primera és la meva mare, que no em vol actuar perquè és gran, però sí que veu després vídeos, ha vist el disseny però no l'ha vist en ses. De totes maneres, no s'espanta de ses ja. Pues estàs ben guapo, Farma. Sí, moltes gràcies, que et tenim molt bé. Màquina. Gràcies a Mateo. A ti. La relació d'en Pep amb la indústria musical ha sigut precoç. Només tenia 15 anys i ja havia fundat una emissora de ràdio.
De la mà del seu amic i docent Carmelo Convalia, posaren els ciments de Ràdio Illa Formentera. Aquí, Pepe, és on es desperta el teu interès pel món del DJ, no? Estava davant l'Ajuntament Nou i allí va ser quan vam començar a fer un projecte jove, Carmelo Convalia, en Joan Grau, en Enric García, i ens van enganxar una sèrie de gent que ja ens coneixien perquè en Carmelo, periodista, sí, havia estat professor meu de francès. I de fet vas tenir també el teu primer contacte amb, sí, el que són uns tècnics o uns cas o sí, més, sí, no? No teníem tècnics, teníem uns Lenco. Allò que ara té un pitch que un pot regular així com un vol, abans no. I quina era la teva rutina quan estaves aquí a la ràdio? A Ràdio Illa teníem, jo i dos amics meus, un programa que es deia Espurnes al Postera. Ah, sí? Sí. I era un programa de música una mica alternativa. Jo tinc moltes ganes de que m'ensenyis això, ja que a mi m'agrada molt, sóc una persona de ràdio i estic desitjant d'entrar, eh? Idò, anem pendents. Vinga, Pep. Ràdio Illa. Bon dia de nou, Formentera. 26 graus de temperatura. Bufa de gregal del nord-est a uns 12 km per hora amb ratxes que poden fregar els 20 km per hora. She's crazy like a fool. Què tal, Lluís? Com estàs? Bon dia. Molt bé, molt bé. Benvingut a Ràdio Illa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, com sempre. I a més, avui en Lluís ve acompanyat d'un equip de IB3 Televisió que li està fent un pedazo de documental. Ara mateix hi ha una, dos, tres, quatre càmeres i s'ha de la cinquena allà, no? Sí. Caram. Sí. Com que d'una manera o d'una altra tu vares començar a Ràdio Illa, sí, per això hem vingut aquí. Sí, avui, sí, no? Sí. Si faig el que faig ara, probablement és perquè vaig estar a Ràdio Illa. Com recordes tu aquella experiència? Molta feina, perquè quan posa en contacte amb tot això, una cosa que no tenia accés de forma habitual a Cameo, amb taules de mescles, plats, reproductors de cassets i tot això, la veritat va ser una experiència brutal. No podem parlar de novetats a Flower, no? No, les úniques novetats posar poder ser anar en su vestuari i aquestes coses, que això sí que tenen algunes coses noves. Ah, clar. Sí? Lluentons nous, com va això? Sí, però moltes lluentons. Aquestes vegades són lluentons reals. Recordeu que la festa comença amb la Flower infantil a partir de les 9:30 i després l'altra Flower, la grossa, comença a partir de les 11 de la nit amb DJ Blue, DJ Javi Box, Jam Factory, amb aquesta proposta de música en viu, i DJ Farna. Recordes quan vas començar a punxar, pot ser que va ser a l'institut? Sí, sí, ja tenia molt d'interès amb això d'actuar, perquè de fet ja havia actuat en moltes festes, i això, que durant la meva passada per l'institut, jo era el promotor musical, diríem, per guanyar diners, per exemple, per viatges d'estudis, i en col·laboració de dues discoteques que hi ha a Formentera, ens van tractar molt bé i ens deixaven el local i allí fèiem naltros el que podíem i guanyàvem el que podíem. De molt benvinguts, moltes gràcies com sempre. Gràcies per acollir-me com sempre aquí, que em trobo a casa. Estàs a casa, evidentment. Ja avisarem als nostres oients quan es podrà veure aquest reportatge, perquè doncs estiguin ben atents a les pantalles de TV3 Televisió. Moltes gràcies. Moltes gràcies i bon dia. Te'n vas cap a la farmàcia ja, no? Ei, Convalia, home, Carmelo, què tal? Hola, com estàs? Molt bé. A mi, professor meu de francès i és que m'anima a fer ràdio. Perfecte. I el millor som DJ gràcies a ell. Doncs aprofitaré i li faré un parell de preguntetes. Molt bé, jo us deixo que ens veiem a la farmàcia. Ara ens veiem, no? Val, fins ara. Adéu. Vinga, adéu. Adéu. Carmelo, tinc entès que coneixes en Pep Lluís ja de fa uns quants anys, no? Le conocí cuando él tenía aproximadamente 14 años y bueno, era un chaval muy despierto, también muy activo socialmente en la calle, tenía muchos amigos, era muy simpático, muy agradable. Com un noi de 15 anys s'empenyen de que Formentera ha de tindre la seva pròpia emissora de ràdio? El proyecto atrajo a mucha gente joven en aquel momento, quizás porque también no había ninguna alternativa. A mediados de los 80 había 4.500 habitantes y no había muchas actividades para la gente joven, y menos aún para aquellos, digamos, entre comillas, que no se tomen más espabilados.
Bon dia. Què em podia explicar d'en Pep Lluís de quan era petit? Era un al·lòs molt simpàtic i molt agradós. Era molt trasto o no? No. No, per res. No, és molt amic del meu fill. Tocava la guitarra en socorro de l'església de Sant Francesc i ja feia espectacles tot sol i feia de presentador de festes. És una persona encantadora, simpàtica, agradable. Molt agradable i molt animada, sempre positiva. I des de petit apuntàvem de totes maneres. Des de petit érem uns trastos tots. En Pep va fer un parèntesis per anar a Barcelona a estudiar farmàcia. Una vegada que es va llicenciar, va tornar a Formentera i Silla li va tornar a portar davant d'uns plats de punxar. I va ser aquí, no?, al Blue Bar. No varen començar aquí punxant plats, sinó que era amb cintes de casset. Amb cintes de casset? Doble pletina? Doble pletina. És a dir, complicació màxima. Tota la joventut de Formentera veníem aquí. I clar, el que volia ens deien era una mica de devessall. Famós Blue Bar, no, Pep? Jo quasi he vist gotes de suor caient d'aquestes teles d'aquí estupendes. Si això parlàs, seria una mica terrible. Realment es crea una energia diferent a lo que pugui ser pues, una discoteca, un tipus pub musical amb un color especial i amb una llum fora increïble. Vas estar punxant aquí durant molts anys com a discjòquei resident, no? En l'estiu, quasi cada dissabte estava aquí. I com t'organitzaves, compaginant 8 hores a la farmàcia i el reste punxant? Treballava dissabte de matí a la farmàcia, dissabte tarda ja no treballava, dissabte a la nit punxava aquí, diumenge no treballava, lliure, ni aquí, platja, ni allí, no? Ni aquí ni allí. Te'n recordes quan va ser la primera vegada que vas punxar i a més va estar molt ben remunerat? Un aniversari que jo vaig fer aquí, amb una tonelada de gent, el Blue Bar m'ho va regalar. Era remunerat d'una forma molt d'acord, no era d'art un sobre. No sé si van ser els teus amics o familiars, sí. com van ser els meus amics. DJ Pharma. Havia de fer la primera Flower Power i clar, havien de posar un nom. Tenies en Pep Lluís ja. Sí, però clar, comercialment igual no quedava DJ Pep massa. Lluís. Exacte. En el moment de posar-me el cartell, el que era regidor de cultura en aquell moment, en Felip, va dir, oh, això hem de posar, hem de canviar el nom aquest. I al final va sortir això i aquí s'ha quedat. Quants anys portes punxant a la Festa Flower? Creiem que és cap al 2002 que va començar una mica aquesta moguda. Hem passat de 200 a l'any passat, que érem uns 4.000. I de fet, enguany tenim un dispositiu de seguretat més gros. I a més, una festa per tots els gustos, sí, sí. I per totes les edats, no? També. Perquè de fet hi ha molts de les petits. Jo tinc molts amics, sobretot francesos, que venen des de fa molts anys. Que ells van començar a venir a la festa i ara tenen fills ja, i tenen fills que ja tenen 10 o 12 anys. Es programen les seves vacances per poder venir a aquesta festa. Coincidir amb la Flower. Sí, sí, es crea una energia diferent, que el que la gent vol és estar a gust, i si ho poden fer en família, supos que és millor. Millor.
diferent de que fa 4 anys. Ens mola molt. Nos parece una pasada. Nos estamos pasando muy bien. El año pasado no pudimos venir y este año hemos dicho, venga, en estas fechas. Des de petits volíem venir aquí a The Flower Power i des de petits venim cada any. Yo quiero decir una cosa. Contigo empezó todo. Juntes. El Pep? Molt bé, gràcies. Benvinguts. Jordi, Jordi, Juntes, encantado. ¿De cuánto nos conocemos? Oh, oh bien. Principio de cuenta que venían todos los tus chicos, amiguetes. Los chicos. Petites. ¿Qué tal el amigo DJ Farma? DJ Farma ha aprendido aquí escuchando música de mi mujer que ha puesto canciones que no estaban tan conocidos aquí. Me gustaría preguntarte cómo has visto la evolución de DJ Farma desde que empezó a pinchar aquí con cassettes a día de hoy. Para mí es una cosa que fabuloso. También tienen algunas ideas espectaculares, como él estaba de baile antes, de niño. Entonces, su famoso baile ahora de Flower Power es conocido en todo el mundo. Que DJ Farma és un dels homes més populars de Formentera, no ho poso en dubte. És donar un pas pel seu poble i li surten amics de baix de les pedres. Uns paret en paret de la seva casa i altres vinguts des de molt lluny només perquè la seva música composi la banda sonora de les seves vacances. Salut, Pep. Vinga, per en Pep. Bueno, per en Farma, no? Segons que noche es Farma i segons que noche es Pep. La Font de Plateu per jo és un referent dins Formentera i dins el poble i dins la meva vida. Fa molt que coneixeu en DJ Farma, en Pep. Sí. Hi ha 4 anys des que porta així. I no sé si hi ha algun culpable aquí de que et diguin DJ Farma. Sí, jo crec que és una conjunció energètica de tots aquesta gent, d'aquest sector. És el que millor sonava. Carlos i jo, ell també punxa aquí, aquí a la Font de Plateu. Fa 20 anys que està aquí. En Raül també el conec fa molt de temps, en Joan també. Som un poc de família. La música ens uneix. Sí, jo vaig començar, en comptes d'anar a catequesis, venir aquí a jugar al billar. Els seus pares sempre m'han cuidat molt. Jo m'he criat aquí també. És a dir que... Salut per Valtros i que espero que avui de nit tots passem a algú. Vinga, va, salut. Màquina. Salut, crac. Hola! Què tal? Això és total. Guai, eh? Què tal? El dematí venim a buscar-te el motiu. Moltes ganes de veure't aquesta nit. Sí, em veureu seguríssim. Seguríssim, sí, que t'has posat unes ales aquest any o què? No, és una cosa encara una mica més heavy. Més heavy? Més heavy? Enfarma, enfarma. Des de quan fa que coneixeu en Pep Lluís? Pues no ho sé, ja fa uns quants anys. 10 anys, 10 anys. Com el vam conèixer? Doncs pues venint aquí a Formentera, nosaltres venim al Flower Power. Sí, de vacances, no? Sí, de vacances. Què en podíeu contar d'ell? És un showman, absolutament. Sí, sí, és únic. Estic emocionat. Les conec de fa molts anys, vull dir, perquè cada any venen i venen i venen. I dius, hòstia, com al final pots repetir la gent? Per veure un tio fent vots per aquí. Que fas bona feina. Boniem, que no falti, eh? No, no, l'entrada veuràs. Ah, va, l'entrada serà Boniem? Oh. Dos seguides. Hombre, Daddy Cool, potser? No. Rasputin? Sorpresa. Ui, que quasi certes. A més, vale, no hi ha res. Gràcies. ¿Todo bien? Muy bien. ¿Hace mucho que conoces aquí al Elemento? Al principio era el DJ que te daba las medicinas. Después era el farmacéutico que pinchaba. Ahora es como colega que le ves en la farmacia y pinchando. Y somos muy amigos. Somos amigos. Amigo desde hace 7 años que yo estoy en la tienda Crista. Yo tengo una casa aquí davant, tengo un cameo aquí baix, el pueblo es muy pequeño, pero sabes que al final nos movemos todos en... Cada uno va cogiendo su espacio.
periodo, aquest espai té un barri. Que tot té barri. Un barri. Gran DJ Farma! Però si ara venim a tu bar. I Power Farma, número uno dei DJ. Dopo Benny Benassi, David Guetta, Bob Sinclair, il grande DJ Farma, number one. No, no. We love you. Quita esto, quita DJ esto. Grande DJ, I love you. Que tiene Farma que no tengan otros DJs. Esto es mejor DJ de Formentera. De Formentera. Ma no soy de Formentera, sí. De la España. Uh-huh. Tengo el bar da 15 años, pero lo conozco da 25. El barri sempre fa pinya. No, però aquí la gent t'estima molt, tu. Gràcies a Déu, sí. Sí, senyor. És una persona veramente super con la gente de la isla. Con la gente... Perquè riesce a unir. Uh-huh. Italiano, spagnolo, alemano, inglés, catalano, e tot el món. Com sabem que aviat és el teu aniversari, aquí el Mario, el seu equip i jo, t'hem preparat una sorpresa. Bueno, Pep Lluís... Hòstia, que, tu, anda que no, tu, ai, ai, ai... Ai, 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 ai... Ei, pues venga, demana un desig. Auguri! Desig tenir amics sempre com altres, punt. Molts anys. Ui! Màquina, sí senyor. Grande Palma! 46. Sí, ah. Luego vengo a comerme el trozo. Per acabar el barri, sí, tenim Can Rafal, que és com que meu, de sempre. És la primera persona que veig cada matí, i a més em dona molt de power, perquè sempre em fa així. Has començat dient alegria. ¿Cuántos años hace que conoces aquí a Farma? Lo conozco desde el 2009, de vista. Lo conocí hace un año directamente, en persona, y soy muy afortunada. Dame algún cotilleo de Farma. Hay tantos que... Que se pueda contar por la que tele. Que se pueda contar. Nos gusta tomar palo con un palo chorrito con de ginebra, pero together. Y hablamos de cosas... un poco místicas. Curación cuántica, bioneuroemoción y cosas de esas que chifla mogollón. Qué buena conversación. Qué buena conversación. También es un gran artista, pinta muy bien y es que vamos, que lo tiene todo. Son la meva família, Can Rafal. Esperem que avui de nit surti tot bé. A partir d'ara... Va a ser como siempre. Power. Espectacular. Gracias, Flor. Nos vemos gracias. Esta noche, ¿no, Flor? Sí. ¿Cómo es lo que le haces a él? Siempre. En Pep és un formenterenc dels de tota la vida. S'ha criat a Sant Francesc, prové de família pallesa i aquesta casa guarda els records de quasi 30 anys punxant a l'illa. El seu estil és peculiar, l'ha fet únic i popular més enllà dels límits de Formentera. Boig per veure la vestimenta d'en DJ Farma. Hi ha moltes coses. Doncs pues vinga, pues ves traient. Depèn del tipus d'espectacle que sigui, uh-huh. Tipus de música que vagi punxar. És que t'agraden les coses en brillo, no? Veure l'esposada canvia la història, no? Guapa aquesta, eh? Bueno, tu te la treus, però jo amb el teu permís me la posaré. Tu has vist que jo estic mig deshidratat, però m'agrada. Quina és la vestimenta més rara o especial que has portat sobre un escenari? Vaig fer com a representador d'una festa, sí. I he de llegir un pregó per la festa de Santa Maria i va venir un dissenyador que feia cartó pedra, sí. I em va fer com un cap d'un ocell supergran. Hi ha algú de travestisme en DJ Farma? Home, realment, que em digui 100%, és a dir, de voler-me a la farmàcia amb una bata. A veure, amb tot això i maquillat,
com una porta d'un armari. Pues, evidentment, sempre té el seu punt. Estan curats d'espantós. Sí, sí. Sí, per començar a estar curats amb el meu home, ja pots pensar que els restos de gent també, a més, vull dir. No? Però bueno, al principi tindria que xocar-li a la gent, m'imagino. Sí, no? Però des de molt petit ja vaig començar a actuar amb escenaris i ja quan fan festes de l'escola i tot això, pues, ja pujava vestit d'una manera diferent. Jo no sé tu, però jo crec que tindrien que agafar forces, eh? És el moment d'agafar forces. Sí, podem menjar alguna cosa. Se la dona bé, la cuina? Sí, una mica. Vinga, jo faig de pinxe. No, tindràs feina. M'has dit que anàvem a menjar alguna cosa potent, no? Potent no ho sé, però... Vinga, va, jo faré un dit... Com un contundent. De pinxe. Pep, veig que tens molt bona mà, sobretot tallant, sapadera i a més. Què és el que menjarem, llavors, avui? Farem un fregit, una frita de cabrit, que és el que com li diem aquí. Una mica bastant, eh? T'agrada sapadera, eh? No, tranquil, que això es dilueix bastant. Pep, sempre fa referència a la teva germana quan parles de música, no? Quina música escoltaves a casa, que no te la pots treure del cap? La meva germana té 15 anys més que jo. Clar, vaig néixer a l'any 71. Hi havia bastanta música espanyola, d'aquest tipus pop espanyol, als anys 70. Però clar, també hi havia Beatles, hi havia Rolling Stones, hi havia molt bona música. Santana... Apostaves perquè la teva afició a la música seria una feina per tu el dia de demà? Va començar sent un hobby i, mira, al final s'ha convertit en una segona feina. Això, i professional, a més. Sí, bueno, més o menys, no? Intento fer el millor possible. I si tinguessis que escollir entre la farmàcia o una cabina de DJ? No es pot escollir. Allà t'he agafat, eh? Necessites les dues coses. Viure com a DJ és complicat. En realitat, la meva feina és de farmacèutic. Fregim la pebrera i això és ais, es cabrit a part i afegirem unes patates. Què té la teva música, què té les seves sessions, que fas ballar tant a grans, a petits, a mitjans? Crec que el que fa és que no em preparec mai la sessió. Jo vaig mirant la gent com es mou i a mesura que es va movent em fa moure jo. Molta gent ara està més pendent de l'ordinador, mirant quina cançó posarà, que no realment el que... Veure el feeling. Veure el feeling que tens amb la gent. ¿Qué han podido comentar de Pep Lluís? Pone mucha energía en lo que hace, con buena onda, con buena cosa. Moltíssima gent ve a veure-lo i només per la música que posa, que sap el que ens agrada. Una música de los años 80, buenísima. Un poco de nuestra época, digamos de los años entre los 60 y los 70. If you go to San Francisco... ¿Os gusta el Flower Power? Si vas a San Francisco, lleva flores en el pelo. Nos vemos, chicos. Namasté. Namasté, namasté, chicos. M'ho pas tan bé punxant com ballant, o quasi més ballant que punxant, vull dir... Per tant, és que ara ja no puc fer una cosa sense altra. També la gent ja no concep DJ Pharma sense ball. Sense l'espectacle. Sense show, sense vestuari, sense maquillatge. Està agafant una pinta o un olor, o jo no sé què té, però vamos, estan entrant unes ganes de menjar. Encara en tenim per un momentet, però bueno, això quan està tot més o menys conjuntat, va ràpid. Una pinta espectacular, no ho sé. La pinta és una cosa i l'altra és gust. Vinga, va, serveix tu, que tu ets... No, tu, per favor. Vinga, va, dona'm el teu plat. Tu
està boníssim. Pep, tornem a Barcelona, any 1989, estàs estudiant farmàcia, però a la vegada també estàs fent dansa. Quina necessitat trobes de ballar? Ballar sempre és una passió que tenia. Aquí a Formentera no hi havia cap acadèmia de dansa. Jo havia fet, bàsicament, havia fet judo d'una forma estafant a la meva família. A part de fer farmàcia, em vaig apuntar a una acadèmia de dansa. I jo havia de muntar-m'ho de forma que jo pogués dir que em havia gastat aquells sous en una cosa que no era, que no era el que tocava. Feia contemporani, feia jazz, alguna de clàssic. I per curiositat, què li deies als teus pares en què et gastaves els sous? Amb algun llibre de farmàcia. Amb algun... Per al públic és tota una sorpresa quan saltes de la cabina a l'escenari i comences a ballar, no? La gent no ens concepta ballar. El té com a proscrit, perquè molta gent pensa que no balla bé. No importa si balles millor o pitjor. Home, jo sóc un d'ells, eh? Si una persona té ganes de ballar, ha de ballar. Si veuen que el DJ surt a ballar, la gent pensa, si aquest balla, jo també. Però tu saps que tampoc és molt comú entre els DJs. Jo, per exemple, no m'imagino el Cal Cox sortint de la cabina i... Home, jo no és que estigui... fent un baix dels teus. No és que estigui prim, però és que en Cal Cox està... Bueno, Cal Cox és ben pat, en fi. Sí, però algun n'hi vist. M'agradaria molt una petita demo, sisplau. La farem, va, sense problema. Déu-n'hi-do la que ens espera aquesta nit. Sant Francesc torna 50 anys enrere. Treu les flors a relluir i aquesta plaça sembla que s'ha detingut el temps. Si no fos perquè en Pep fa servir els plats digitals, pensaria que estic a l'assentament dels primers hippies a l'illa. Pep, avui tornem als anys 60, no? Home, als anys 60 jo no havia ni nascut, tant en Gunter com en Javi, probablement més música de 60-era, 70-era. Jo de sabó quan vaig un poc més cap a finals de 70, més disco, més glitter. És possiblement una de les teves festes més importants de l'any. No? De fet, és la més important de l'any. L'acte estrella és la Flower i l'estrella d'aquest acte és ell. Sempre venimos cada any per aquestes festes i nos gusta mucho. Con niños, con familia, con amigos. És una gran diversió per nens i per adults. Lo bonito, ¿no?, de la fiesta, que todo el mundo se mezcla sin problema. Si el DJ Pharma no hay Flower Power, no existe. Les Flowers, que ja duen molts anys fent-se, no serien el mateix sense ell. Quin tipus de música sonarà quan estiguis punxant? Sempre sona música més bé disco. No em falla mai ninguna de Boniem. Jo crec que dels primers discs que vaig tenir, Gloria Gaynor, evidentment, i llavors algun Vigis, segur, i llavors sempre surt alguna cosa una mica divertida per allà que se m'ocorreix. Tipo una Rafaela Carrà. Si una ha de ser molt, molt, molt purista, a vegades no podries fer una festa Formentera així. La gent s'ho passa bé i per jo és el més important. Tindràs prou espai a l'escenari o què? Hauria de comprovar. Sí? Sí, perquè vaig tenir algun problemilla una vegada amb tema espai i ara sempre m'encarrego de comprovar-ho. Anem a fer un assaig, no? Vinga. Vinga, va, tinc ganes de veure-ho. Carai, Pep, quina energia, tu! I això que has fet feina aquest matí a la farmàcia? Demà tinc lliure i demà per jo és el dia exhaust. Estaràs dormint tot el dia demà, no? No, dormint no, probablement no. És que em costa molt dormir després d'actuar. Quan has estat
tantes hores amb tensió, tu dorms, però hi ha un moment que et despertes i dius, bueno, pots dormir. Yeah. Llavors, quan dorm, és la nit següent. Aquella nit, sí que per jo és sagrada. Doncs Pep, et deixo aquí preparant tot per aquesta nit i ens veiem més tard. Molt bé. Sembla? I am what I am, I am my own special creation. So come take a look, give me the hook or the ovation. No, Pep, aquest és el procés per convertir-te en DJ Pharma, no? Sí, en aquest moment ja estic començant a ser DJ Pharma de veritat. Quant de temps fa servir? Igual una hora i mitja, ja que surt, que surti una mica bé. No? Molts de correctors també, perquè els anys també pesen. També faig servir molts de productes per rentar-me la barba, que estigui fina i bé. Com ho fas a l'hora de maquillar-te? Tràcticament, igual ara m'agrada més tenir tonos foscos damunt els ulls, i a vegades m'agrada més tenir tonos més durats. Hi ha algun tipus de preparació abans de pujar a l'escenari o inclús de fer un show? Vaig posar l'escenari sempre. Jo m'he posat tres vegades seguides el tema que entraré. Ah, o sigui, escoltes la mateixa cançó tres vegades. Tres, quatre, cinc vegades seguides. Si l'entrada surt bé, per jo el show ja està amb un 80% resolt. Tens alguna superstició? Fas alguna cosa abans de sortir a l'escenari? Pensar en la meva família que m'estim més. Els que no hi són, no hi són. Però penso que si hi fossin, estiguin contents del que faig. Mai pensar que no hi siguin. Sempre estan amb mi. Sempre. Aquest matí t'he preguntat a la farmàcia, mentre et posaves la bata, què havia de DJ Pharma en Pep, i ara et preguntaré què hi ha d'en Pep Lluís a DJ Pharma. Per jo, la simpatia, molt amable amb la gent, i sobretot intentar ajudar. Que és una cosa que sempre he tingut molt clar. Ajudar a la gent. Que llavors un es posa brillantina pels ulls, no té res que veure que siguis bon farmacèutic o no. És una forma de ser que no crec que ha d'influir en que tu facis un diagnòstic d'una persona per donar-li un medicament, que portis un tatuatge, no? Ara, hi ha gent que té molts prejudicis, però amb els seus anys, la veritat és que crec que hauríem de passar aquestes coses. Bueno, l'important és el que hi ha dintre, no? Sí. O almenys jo penso així. El que hi ha dintre i el professional que sigues amb la teva feina. Evidentment. Parec un armari que hem pintat, però bé, ja m'agrada sortir així i em sent molt millor. De fet, em dóna energia per show. Si no fes aquest ritual abans, no sortiria igual. Sembles una porta pintada. Sembles una porta. O un florero. És igual. Un florero. Això és una pols que és brillant, que llavors, clar, a part de donar efecte mate a la pell, li dona lluentor. Si tens alguna rua, ja la dissimula. Ah, sí? Ah, carai. Quasi de manera ritual, acabem d'assistir a la transformació d'en Pep a DJ Pharma. Impacients, aquí darrere, a la plaça de Sant Francesc, esperen veïns i turistes per gaudir de la festa Flower Power, la festa més important aquí, a Silla de Formentera. Hi, we're your weather girl. And have we got news for you. Get ready for your lonely girl. And leave those umbrellas at home. Hit!
és desmesurada l'empatia de DJ Pharma amb el públic. L'escenari es queda petit i encertava quan afirma que balla per fer ballar. Un huracà de contorsions que un any més ha fet esclatar la plaça de Sant Francesc fins la matinada. La vida sempre té dos cares. En el cas d'en Pep, he descobert una blanca i una altra més fosca. La de darrere d'un mostrador i la que salta endavant a l'aparador. Una que palpa la química i una altra que la projecta. L'anònima que despatxa i la popular que acull amics a l'illa. La cura per al cos durant el dia i el bàlsam per l'ànima a la nit. L'he conegut sabedor de que fent un gir de 360 graus trobaria dos persones diferents. I que equivocat estava. El maquillatge no emmascara els sentiments. Tampoc un vestuari de llum s'encega les bondats d'aquest farmacèutic que va enganyar els seus pares per estudiar dansa. La vida sempre té dos cares. El secret d'en Pep i d'en DJ Pharma és fer-les coincidir en un mateix estil de vida. El del DJ, que per més autèntic, més volgudes.